Hi ha declaracions de dirigents polítics que són més perillosos que els aldarulls que s'han viscut aquests dies a la ciutat de Barcelona. I em refereixo concretament al conseller Sàmper, que va declarar que el 90% dels manifestants que protesten per l'empresonament de Pablo Hasél eren gent que no tenien ni idea que tot allò anava d'una sentència judicial. Posava el mateix sac que delinqüents que han comès actes vandàlics a Barcelona amb joves que amb tota la seva legitimitat protesten per una causa que consideren injusta. És més, el conseller Sàmper va dir que la sentència de Pablo Hasél era injusta. I això és atiar el foc, sense pensar que aquesta gent jove són víctimes d'un atur juvenil que és el més alt d'Europa, més d'un 40%. Abans podien fer de cambrers quan hi havia turistes, però ara, com a màxim, poden aspirar a ser conductors d'empreses que porten el menjar a domicili i es juguen la vida amb la bicicleta. I la política institucional la contemplen com una submissió als poders fàctics sense cap mena d'idealisme i protagonitzada per buròcrates que detesten. I amb un horitzó amb poques esperances, cada vegada es van tancant en ells mateixos i adopten una actitud de rebuig cap a tot l'oficial, perquè tot l'oficial ho veuen corrupte. I si a sobre veuen que posen algú a la presó per cantar 4 cançons que han escoltat uns pocs milers de persones, el seu sentiment de ràbia i injustícia ens configura un poc còctel explosiu que ens ha portat fins on ens ha portat. I pensen que només es pot arreglar tot plegat a bufetades. I si els representants polítics continuen només llançant eslògans davant d'aquests fets per acontentar a tothom sense veure més enllà del seu nas i sense saber llegir una situació social determinada, el que aconseguirem tots plegats és fer de les futures generacions una generació de gent frustrada.